flaire de mar i ho saps. Esperaves una sardina voltant pel carrer de les Tàpies, saltant per l'asfalt, invocant Salvat, però no era el mar. Hi ha metàfores que s'entesten en sortir a la superfície, mentre un exèrcit de sardines atòmiques espera l'ordre. Se sent remor de clavegueres. No era flaire de mar, i ho saps.